Cap a l'any 1230 s'inicià la reconquesta de les terres valencianes. Els musulmans, governats per afebits regnes de taifes, sobreviuen gràcies a l'alè que els proporcionen les hosts mores dominants, els almohades. Els vergels valencians, com Alzira, perillen davant l'empenyiment dels regnes cristians. Tota la seva societat feudal està implicada en la conquesta. El rei, juntament amb els nobles, volen acréixer el seu poder i patrimoni. La jerarquia eclesiàstica, implantar el missatge de Jesucrist front a l'Islam. Cavallers i mercenaris van a la recerca d'honor i fortuna. Fins als més humils, mercaders, llauradors, constructors, artesans, veuen un futur millor després dels territoris conquistats. Velatores, laboratores i oratores. Tota una nova societat encaminada a donar llum a una època sota el domini de la creu. D'entre tots, s'obreixen els oratores. Els monestirs destaquen per ser una peça essencial en la societat cristiana medieval. A la seva importància religiosa se li uneix la seva rellevància cultural, econòmica i social. Aquestes comunitats arriben a ser autosuficients gràcies al Ora et Labora, on abats i monjos intercalen misses i oracions amb delicats treballs, com la realització de còdexs manuscrits amb magnífiques i elaborades miniatures.